La mercantil Feliu Born S.L. el 2017 va comprar al govern balear la tercera i quarta planta d'aquest edifici del Passeig del Born per 4,5 milions d'euros. La seva intenció era ampliar l'hotel de luxe Can Alomà, unes expectatives que van topar en la modificació del Pla General d'Ordenació Urbana que no permet que edificis de pisos converteixin en hotel. La modificació del Pla General d'Ordenació Urbana que es va aprovar el 2019 de limitar la construcció de nous hotels en el nucli antic fa inviable la sol·licitud presentada per l'entitat mercantil, ja que no es poden substituir els habitatges de menor d'una superfície inferior a 300 metres quadrats i els dos pisos que es volien afegir a l'establiment hoteler que ja funciona tenen exactament una superfície de 297 metres quadrats. Per això, per 3 metres quadrats es fa inviable aquesta sol·licitud d'ampliació degut a la nova ordenació aprovada. No el va agafar amb aquest impàs i entonces s'ha produït aquí un fet que d'acord amb el que estableix la llei, dona lloc a una indemnització. Perquè quan se produeix, quan un ciutadà o un empresari confia en la legislació vigent i presenta un projecte i presenta un paper i després per la potestat de l'administració hi ha un canvi, pues està des de fa estones la responsabilitat patrimonial de l'administració, inclús està ja avui en dia regulada la llei d'urbanisme. Per això l'empresa afectada vol rescabalar els 55.000 euros del cost dels projectes d'arquitectura i enginyeria i 29.000 euros més de les taxes municipals que ja havia pagat. El Consell Consultiu dictamina que pertoca estimar la quantia de la reclamació i els interessos generats des del 2017.